Ui, Hola. hola, Tona Castell. Ui, mira, el Vicent. És el Vicent, no? És el Vicent Hola, Medina. puja. Gràcies. És que a tu t'han dit que hem de presentar no sé què. A veure, jo fa 4 dies que estic aquí i a veure... Espera. Berni! Hello, good afternoon. Mira la Mariona. Ei, Mira però la Mariona. hi ha gent nova, eh? Espera, poder sí, eh? Què deu Poder sí, passar? espera. Escolta, m'han donat uns papers. Calla, que els veig molt joves també ara, alguns, eh? Perquè mira el Berni, mira la Mariona, mira la Sílvia... Vols dir que és un efecte secundari de la intel·ligència artificial? A poder sí, calla, espera. Doncs fem-ho durar una mica més, anem. Va, escolta, vine. Fem alguna coseta, doncs, a veure. Escolta, ara que et tinc aquí a dir, Digues. tu vas venir a l'edició anterior? A la de fa 10 anys? I tant que sí. Tu no? Jo no. Ah, els de Barcelona sí, els de Tarragona no. És la veritat, eh? Bueno, m'he trobat a poca gent de Tarragona, també t'ho he de dir, eh? Sí? Sí, però bueno, no passa res. Escolta, per tant, és veritat que aquesta secció és nova? A veure, jo ara estava aquí fora i em deien, sí, hi ha joventut, hi ha força joventut. I suposo que llavors no és motiu de que nosaltres estiguem al cafè i de cafè només, eh? Que està molt bé aquesta secció, perquè hem estat pensant i elaborant i reflexionant i quasi et diria que ara és l'hora de l'artesania. Calla, que és el moment que aquí tots són centres, llevat del Berni, la Mariona... Sou centres educatius vosaltres? Sou mestres en actiu vosaltres? Sí. Aquí hi ha alumnes? Aquí hi ha alumnes? Ah, doncs que estem al lloc correcte. Estem al lloc correcte. Fantàstic. Doncs, molt bé, doncs seguim. Tenim aquí, pel que es veu, que han vingut uns centres a compartir experiències. Això serà molt enriquidor pels que hem estat pensant des de la mirada elevada i de marc teòric. Estem una mica... Sí, mira, jo ja... Baixem. I doncs ara ens sometrem al principi de realitat, que probablement ens porti a un compromís que a vegades no és fàcil, i és estar des de la ciència i des de la reflexió i des de l'anàlisi a l'alçada de la realitat, a l'alçada del que necessiten els docents i les docents, els estudiants i les famílies, que sigui proveït pel sistema educatiu. I a més, jo diria que estem parlant que veurem experiències totalment novedoses en aquest camp d'aquesta intel·ligència artificial, no? Totalment novedoses. Vols dir que acabarem veient que ho tenen més clar que nosaltres? Jo crec que sí. Després ho preguntarem anem a veure què passa. Aquests que han pensat tant. Anem a veure què passa. Sí. Doncs si anem a veure què passa, comencem pel primer centre i cridem-los. Tenen aquí un espai magnífic i ens podran compartir i explicar la seva experiència. Són companys i companyes de l'Escola Saavedra i ens presentaran una experiència sobre pensament computacional i robòtica. Per tant, cridem a l'escenari el Sergi Moncusí Ferrer, director, l'Ester Maixé Lozano, cap d'estudis, i Rocío Rodríguez Jiménez, coordinadora d'Estratègia Digital, i els rebrem com rebem sempre a les persones que estimem i que reconeixem la seva feina. Compartint espai amb centres com el Comte de Rius o com l'Institut Castellet. Nosaltres us hem vingut a explicar humilment el que fem a l'escola des de fa una pila d'anys,
que és el nostre projecte de robòtica i pensament computacional, i que ara aquest últim curs hi hem introduït conceptes d'intel·ligència artificial. Aquí veieu escrit que posa creix el saber connectat al futur, és el nostre lema, és la manera en què ens identifiquem com a escola. Aquest QR porta a la web, és una mica de propaganda, simplement. Si voleu escanejar-lo i dir això, podeu veure la nostra web, però és escolasaavedra.cat. Nosaltres som la primera escola pública de Tarragona, vam néixer el 2013, cap de nosaltres tres hi era, però ens consta que va ser així, i tot i ser una escola de tradició molt antiga, doncs tenim una mirada posada cap endavant. El nostre projecte de robòtica va néixer l'any 2016 d'una manera bastant casual, amb un petit grup d'alumnes que vam veure que potser canviant la metodologia d'aprenentatge amb aquests alumnes de sisè podríem, amb un reduït grup de sisè, podíem posar-los al nivell, i la veritat és que durant un trimestre aquell grup que era de 5 o 6 alumnes que eren disruptius, que eren problemàtics, que no assolien els continguts ni els objectius d'això, doncs no es va sentir a parlar d'ells en tot el trimestre. I a partir d'aquí, ostres, potser és una via, si ha funcionat amb aquests alumnes, per què no ho provem amb tota la resta de cicle superior? I va ser quan al tercer trimestre vam començar a introduir coses de Lego i d'escratx amb aquests alumnes. A final de curs va fer una avaluació super... a veure què ha passat, què hem fet, perquè vam anar construint sobre la marxa i vam veure que podia ser una solució o una via per començar tota l'escola. Llavors va ser quan vam començar des d'I3 a fer temes de pensament computacional. Durant aquell any vam anar fent créixer aquest projecte fins que el 2018 ens vam trobar en un projecte Magnet que ens va donar un impuls espectacular i amb una aliança amb l'ETSE, que la tenim aquí al costat, que ens van fer de mentors i de partners, va ser un punt d'inflexió. De fet, va ser quan vam canviar aquest petit espai on fèiem la robòtica, que era una classe perduda amb un raconet, ja com veieu aquí la vam canviar en una aula que quasi bé triplicàvem els metres quadrats perquè necessitàvem més espai i més recursos. El 2020 i el 2021, amb el tema de les bombolles, necessitàvem molts espais, la biblioteca es va convertir en una aula, el laboratori es va convertir en una aula, tots els espais de desdoblament es van convertir en una aula, tret de l'aula de robòtica que es va mantenir. Aquí ja va ser un reconeixement important. Dir, ostres, potser el tema de la robòtica és un fet interessant. El 2020-2021 ja formava part del projecte educatiu, com un pilar fonamental, i obrim una segona aula de robòtica destinada a infantil. Mantenim aquella que teníem per als nens de primària, però vam obrir-ne una d'infantil molt més adaptada a les seves necessitats. I el 2022-2023 vam reiniciar la Fira Tecnològica que havíem iniciat el 2019, i ja li vam donar un nom de Fira Tecnoart perquè volem que convergeixin la tecnologia i l'art, la tècnica i la creativitat, és la nostra manera de fer i de veure l'aprenentatge. I enguany, ja fem ja el 2023-2024, vam veure la necessitat o l'oportunitat d'implementar la intel·ligència artificial a l'aula amb un programa de l'I-Skills Lab de l'ORB, ens vam afegir al projecte FAIG perquè volem fer créixer aquest projecte. La gent que ens ha ajudat a desenvolupar tot això i a fer-ho gran és el Magnet, l'I-Skills Lab, que és el nostre espai d'aprenentatge d'intel·ligència artificial. Tenim per aquí també l'Adrià de Petits Enginyers, que potser no n'és conscient, però... Digue'm? 3 minuts, d'acord, vaig ràpid.
És que si no em talleu, jo puc aquí parlar molta estona. L'Etxe i els Urbots, i ara amb el programa Faig, és el que volem fer créixer aquest d'això. Els nostres alumnes participen en tots aquests esdeveniments, en la Festa de Colic, a les Olimpiades de Robòtica, a l'Scratch Challenge, a l'M Tàrraco. Aquest senyor d'aquí al mig és un certamen que es diu Professor Rius de Reus, d'enginyeria i tècnica, que si hi ha algun profe de primària estaria bé que se l'apunti per participar, i a la Code Week, per exemple. El primer any o el segon any de la implementació de la robòtica a l'escola teníem aquests 4 recursos, que no sé si es veuen gaire bé, però eren els V-Bots, l'Scratch Junior, el Lego Guido i l'Scratch. Aquí a l'esquerra vostra hi és els recursos i com implementem la robòtica actualment. Tenim molt més maquinari, moltes més oportunitats. Tot allò que el 2017-2018 estava molt cap a la meva dreta, ara està molt cap a l'esquerra perquè aquests recursos els hem anat baixant cap a infantil, i això, qui té gran mèrit d'aquest avanç és la Rocío, que és la coordinadora TAC. I com que jo parlo molt i a vegades les imatges diuen més que no pas les paraules, us he posat un vídeo de com treballem nosaltres a l'escola. Quasi rebenta la nau que m'ha portat fins aquí. He atravessat l'univers, he decidit ser feliç. I ara que arribo per viure a un planeta, torno a creure en el futur, perquè d'entrada apuntava a decebre'm i de cop has aparegut. De tot el món, el que més m'agrada és que també hi visquis tu, ni els estels ni els mites d'altres llocs on no hi és. El que més m'agrada és que també hi visquis tu, ni els estels ni els mites d'altres llocs on no hi és. He vist els horitzons, m'he vist la por dins del pit. He conegut el present, he conegut l'infinit. I ara que arribo per viure al planeta, torno a creure en el futur, perquè d'entrada apuntava a decebre'm i de cop has aparegut. De tot el món, el que més m'agrada és que també hi visquis tu, ni els estels ni els mites d'altres llocs on no hi és. El que més m'agrada és que també hi visquis tu, ni els estels ni els mites d'altres llocs on no hi és. Aquesta última foto que heu vist és tot el claustre. Utilitzem nosaltres la robòtica no com un element aïllat o no com un element específic, sinó que integrem tots aquests recursos dins a l'àrea de mates, a l'àrea de català, a l'àrea de medi, per assolir els continguts. Des que vam començar hem decidit que ens hem de formar, que n'hem d'aprendre. A la nostra pàgina web tenim tot el material de formació que anem fent, l'anem centralitzant a la nostra web. I aquesta foto de l'esquerra és la part del claustre que enguany ha fet la formació d'intel·ligència artificial i estem intentant aplicar coneixements d'intel·ligència artificial a l'aula. Som una escola d'una línia, som 19 mestres i aquí n'hi ha, crec que 10 o 11 o 12, vull dir que el percentatge de profes implicats en aquest projecte és important. I per què fem tot això? Doncs fem tot això perquè volem canviar la idea que té la ciutat i que té la societat de la nostra escola, una escola segregada, una escola amb una imatge bastant pejorativa. I les dades que reflexen aquest canvi són aquestes. 30 segons. El 2018 teníem una demanda en prescripció d'I3 inferior a 10 i unes visites també inferiors a 10 de portes obertes. El 2023 veieu clarament la diferència.
les dades del 2024 no les podem posar perquè encara no m'ha acabat el procés. Si haguéssim fet si avui estiguéssim d'aquí una setmana us haguéssim pogut posar la gràfica, però us podem avançar que la gràfica del 2024 serà bastant més alta que la del 2023. Moltes gràcies. Sí, fem ja el relleu. En tot cas, per donar agilitat i si ens sobra temps, deixaríem algunes preguntes si algú us vol preguntar a l'acabar, quan acabem la ronda d'intervencions. Doncs molt bé, ara passem del pensament computacional i robòtica, anem a un altre escenari tecnològic amb la utilització de la intel·ligència artificial i el passador el tens aquí damunt i ens ho explicaran. És l'Institut Comte de Rius, també d'aquí de Tarragona, com l'Escola Saavedra, i tenim la Núria Ferrer, que ens farà la presentació. Endavant, quan vulguis. Està obert ja, t'obriran el micro de dalt. Sí? Hola. Molt bona tarda. Em poses la presentació, sisplau? Gràcies, molt amable. Els altres també, i només tenim una hora. Però que hi ha temps. Bona tarda, jo sóc la Núria Ferrer, sóc coordinadora digital de l'Institut Comte de Reus. De l'Institut Comte de Rius, no de Reus. A Tarragona. I a mi tothom em coneix com la Ia Ferrer. I no perquè és un tema d'intel·ligència artificial, sinó perquè m'ho diuen des que era petita. Llavors, avui intentaré explicar-vos una mica un projecte i ho faré com una història. I el que faré és, us faré un spoiler i us avançaré i us diré que el producte que jo us explicaré és un entorn virtual d'aprenentatge a través d'una eina que tots coneixeu, però que està centrat no en formació professional, perquè el Comte de Rius és un centre de formació professional, sinó que està centrat en persones, en tutoria. La intel·ligència artificial a l'aula de formació professional. Què volíem fer nosaltres quan arribàvem a la tutoria? L'alumnat de grau mitjà és un alumnat que té de 15 anys cap a dalt. Això vol dir que en puc tindre de 15, de 16, de 30, de 40, de 50. I al curs 22-23 vam decidir, quan fèiem la formació interna de centre amb competència digital docent, tots aquells docents ja sabeu que era com molt intensa, la U, vam decidir incloure una eina que justament ahir hi havia un dels seus autors, que era EduTeams, que és una intel·ligència artificial que el que fa és classificar els grups d'alumnes en funció de les seves intel·ligències, de la seva personalitat. Ho vam explicar al claustre li va agradar i vam incloure ja la intel·ligència artificial a l'estratègia digital de centre. A partir d'aquí, el primer dia que va arribar l'alumnat els vam dir «Hola, una IA farà els equips». I se'ns van quedar mirant i van dir «I una IA què és?». A partir d'aquí vam anar seguint, vam parlar amb les famílies i els vam dir «És que resulta que tenim un problema important i és que els vostres fills i filles estan aprenent a utilitzar eines informàtiques a través del canal que més miren, que no és YouTube sinó TikTok. El gran problema és que aquests influencers digitals els explicaven coses que no podien utilitzar per l'edat que tenien. I resulta que, com que nosaltres tenim un canal de TikTok de seguretat que està molt guai i ensenyem a través de xarxes socials, vam decidir que era el moment de que visquessin la intel·ligència artificial amb nosaltres. Què vam fer? Ens vam formar, diverses formacions diferents, i el que vam aconseguir va ser introduir la intel·ligència artificial a l'aula a través d'eines. Com ho fèiem, això? Doncs, espereu-vos un segon, a veure si va. Next. Des de la tutoria, ojo piojo, la tutoria el divendres de 1:30 a 2:30 de la tarda, sí, la última hora del dematí, l'últim dia, voluntària, perquè no compta per nota, venien tots. Tots, no faltava ningú. De fet, la porta de l'aula sempre és oberta si sumaven altres alumnes, que això també era interessant, i també altres profes. Vam començar a utilitzar els chatbots, primer amb el ChatGPT. Cada vegada que jo havia d'utilitzar una eina, el que feia és agafava, em llegia evidentment la política de privacitat i enviava un mail a les famílies i els deia, escolteu, que jo faré això. Sí? Sabeu qui va aprendre més a part dels alumnes? Les famílies. Perquè van aprofitar i ja que els seus fills i filles ho feien, doncs ells també. Vam fer chatbots, els vam aprendre a utilitzar tots. El millor de tot va ser el dia que vam anar al laboratori i, evidentment, em van dir hem de fer innovació.
i se'ls hi va acudir fer innovació amb ChatGPT. Com us podeu arribar a imaginar, no els hi va sortir absolutament res. A partir d'aquí els hi va quedar molt clar que la intel·ligència artificial dona idees, però no dona solucions. Que les solucions realment el que ens els donen són els alumnes. Si m'haguéssiu de dir els resultats dels projectes, totes aquestes frases no són meves, que són seves. Alumnes amb necessitats educatives especials, el que sí que vam veure és que la intel·ligència artificial els servia per aprendre d'una altra manera. Insisteixo en que els testimonis són seus. Parlàvem de dades i jo sento dir-vos que són alumnes, no són dades. Jo comparar una promoció amb una altra, amb tots els anys que porto de tutora, no ho vull fer. El que sí que us puc dir és que van promocionar tots els alumnes que es van voler quedar seguint fent el cicle, que crec que això probablement és el més important. Hem anat per tot arreu explicant aquest projecte, ens han anat a l'EdTech, ens han donat diversos premis, ho hem explicat a la universitat, l'hem explicat en mostres Impuls. Estàvem l'altre dia quan vam presentar la guia i vam quedar finalistes a un premi Espiral. També ho hem explicat a tots els centres de formació professional i el blog que heu vist és un blog que és públic, el podeu consultar i a totes les eines. Som formació professional, nosaltres sempre compartim el que fem. I si jo m'he de quedar en que, molt bé, ens acaben de nominar un premi de FIT Centres Transformadors. Els centres no els transformen les eines. I els centres tampoc els transformen les intel·ligències artificials. Els centres els transformen les persones. Llavors, poseu una IA o diverses a la vostra vida i transformeu des de l'educació, les famílies, i l'entorn, en el nostre cas, en formació professional, també les empreses, i transformeu aquest centre. Gràcies. Gràcies, Núria. Bé, doncs, perfecte, gràcies. Quasi hem recuperat a temps. Passem a la tercera comunitat educativa que ens acompanya avui per compartir la seva experiència i saltem també d'escenari tecnològic. Hem passat pel pensament computacional i robòtica, hem vist ara la intel·ligència artificial en la tutoria i ara veurem l'ús de la realitat virtual. Convidem a sortir a l'escenari els companys i companyes de l'Institut Castellet de Sant Vicenç de Castellet, Montse Costa, Yasmina Pujol, Miquel Àngel Ramos i Pere Lluís Rovira. Endavant. Estem molt contents d'estar aquí perquè ens ha costat elaborar aquest projecte i ens fa molta il·lusió. He col·laborat tot el centre i ara anem a parlar en què consisteix. Descobrim Castellet, que és disseny d'experiències immersives, aquí a l'Institut Castellet. De què està format? De la Montse Costa, del meu company Pere Lluís, del Miquel Àngel i jo mateixa, la Yasmina Pujol. Qui som? Nosaltres des del Centre Institut Castellet, està a la comarca del Bages, tenim al davant les muntanyes de Montserrat, que són impressionants. Nosaltres som 900 alumnes i 100 professors que fem ESO, batxillerat, PFI, cicle formatiu de grau mig i cicle formatiu de grau superior. L'origen del projecte, en què consisteix? Sí? Ara sí. L'origen del projecte principalment són 3 els elements que han fet possible aquest projecte. En primer lloc, el nostre propòsit com a projecte educatiu de centre, que engloba el treball amb l'ABP, amb gran interès per obrir-nos a l'entorn i apostant per la realitat virtual i la realitat augmentada. En segon lloc, tindríem la dotació econòmica en tecnologia, que ens ha permès la creació d'una aula ETECA de tecnologia aplicada, dotada amb càmeres de 360 i ulleres virtuals, entre altres dispositius, i finançat sobretot per la Unió Europea. En tercer lloc, com a element també original d'aquest projecte, trobaríem la formació que hem rebut 11 professors de tot el claustre en competència digital docent, organitzada en aquest cas per la UOC. I cal dir que dins d'aquesta formació
hem hagut de definir un projecte que acabarà donant a conèixer el nostre conjunt monumental anomenat Castellet. Un dels objectius del projecte, com he anomenat, és donar a conèixer el nostre Castellet. Això es tracta d'un conjunt monumental situat al municipi de Sant Vicenç de Castellet, a la comarca del Bages, concretament al cim d'un turó que té 277 metres d'altitud i es troba a la riba dreta del riu Llobregat. Actualment és propietat de l'Ajuntament de Sant Vicenç de Castellet i data dels segles XI-XIV, que en tenim algunes referències històriques i escrites, i per tant es tracta d'un monument romànic, d'estil romànic. Aquest conjunt monumental està format per una torre quadrada aïllada situada al sud, un edifici aïllat amb un habitatge adossat que formaria part de l'ermita i una casa de l'ermità, situada al centre, i una zona amb restes del castell de forma allargada situada al nord. L'ús original d'aquest complex monumental era ús militar, ús religiós i ús agrícola i l'ús que se li fa actualment és religiós, cultural, turístic, però també de lleure. Per tot això, entre d'altres coses, ha estat declarat bé cultural d'interès nacional. Un dels objectius principals seria donar a conèixer el Castellet, com ja he repetit en altres ocasions, i per això estem treballant en la confecció de diferents productes finals, que entre ells serien 5 vídeos gravats amb 360 graus, un recorregut virtual on l'espectador es pot moure lliurement pels espais tant interiors com exteriors d'aquest complex monumental i una experiència immersiva de transformació de l'ermita. Molt bé, i quins són aquests objectius d'aquest projecte? Doncs ens basem en 4. Els primers es treballa els objectius de desenvolupament sostenible, el 4 i l'11, que són l'ensenyament de qualitat i la sostenibilitat tant de les ciutats com dels assentaments humans. Després també involucrar l'alumne, com ja veureu després, a fer una mirada crítica en l'entorn i què es pot fer. També estem treballant en projectes basats, en avaluació, aprenentatge basats en projectes, mitjançant que aquest projecte sigui significatiu, real, proper, útil i que sigui un producte durador, que tingui una continuïtat. I per acabar treballarem unes competències claus importants com són les digitals, les comunicatives, el treball en equip, la creativitat, l'orientació al client i una orientació a la qualitat del projecte. Com ja podeu veure, els 3 passos que hem anat treballant tant amb els alumnes com amb els docents i entre tots un treball en xarxa bastant important són els d'observar, pensar i fer. Com podeu veure en aquestes diapositives, un primer pas d'observar què tenim, visitar in situ el lloc, visitar diferents indrets que ens poden donar idees, a continuació pensar mitjançant l'entrada de diferents actors dins del projecte que són tècnics especialistes en matèries concretes, què es pot fer i finalment, com ja hem dit, fer, que sobretot és que us ha comentat la meva companya, un recorregut de realitat virtual. Per fer això possible, el més important és l'equip humà, com s'ha dit abans també. A part de les màquines, està format per 11 professors del centre, dels 100 que som, i 160 alumnes estan involucrats en aquest projecte. Els 160 alumnes formen part de 8 àrees curriculars diferents i de 4 nivells educatius diferents, des de l'ESO, batxillerat, els cicles formatius de grau mitjà i els cicles formatius de grau superior. Tots estan involucrats en el mateix projecte. Ens hem repartit la feina de la següent manera. Hi ha un equip artístic format per la Míriam i la Montse, el qual el que es dedica és a filmar en el Castellet, en 360, per una banda. La Montse, que té els de primer de batxillerat artístic, ella ha dissenyat o ha pensat, ha ideat unes possibles pintures que hi devien haver a l'ermita en l'època medieval i que seran projectades en el model digital de 360 dins d'aquest model. Després l'equip tecnològic amb la Yasmina i el Sergi que han fet la part més de recorregut virtual i de reconstrucció de l'ermita al llarg del temps, de com ha evolucionat. L'equip d'obres està format per 2 persones i tenim, a veure quants en
queden 3 i unes quantes diapositives. Han treballat els models digitals del castell, com seria el castell, com podia haver sigut el castell. La Marta, amb els de segon d'ESO, han treballat la història, l'Anna han treballat amb els alumnes de química l'extracció dels pigments per després pintar les pintures medievals, i l'Ester i la Xènia han fet tota la part de traducció a diferents idiomes dels productes finals. I jo mateix, que sóc el coordinador. A part del que seria l'equip humà de professorat i alumnat, una part important del projecte és contactar amb experts que ens han permès anar més enllà del que podíem haver fet nosaltres com a professors a l'aula. Aquests experts hi ha des del Jaume Ferrer, que és un comunicador conegut de la Catalunya Central, que ens ha ajudat en tots els temes de competències comunicatives, des de la Fundació Mies van der Rohe, Fundació Miró, que també ens han ajudat a enfocar el tema museístic, el Globus Vermell per el tema de la mirada crítica, l'arquitecte Santa Maria, que és l'arquitecte que s'ha encarregat de fer la reconstrucció del Castellet aquests últims anys, i després uns socis tecnològics que serien Immersium Studio i Crea Produccions, que ens han ajudat en tots els temes tècnics. Finalment hi ha els de la UOC, els companys de la UOC, que ens assessoren en temes pedagògics. Aquí podem veure l'ús de les tecnologies de 360 graus, aquí amb els alumnes, també les ulleres de realitat virtual MetaQuest Pro, llavors també els portàtils en els quals hem pogut realitzar els diferents programes com Unity, de creació d'escenaris, com Blender, creació de models 3D o Revit, o per exemple Adobe Premiere, també OBS Studio, entre altres. I ara podeu veure el vídeo, que és el que m'està realitzant de realitat virtual amb els alumnes. Benvinguts al conjunt monumental del castell de Sant Vicent de Castellet. I són els alumnes de l'institut els que estan dissenyant aquest recorregut virtual amb realitat augmentada, un producte que cediran a l'Ajuntament perquè l'inclogui en l'espai museístic que està preparant. Hi ha la dona, hi ha la casa de l'ermita, molt bé, pots veure les parets també, el sostre. Un projecte que està sent possible gràcies als 55.000 euros procedents de la Unió Europea, amb els quals han pogut comprar càmeres de 360 graus, ulleres de realitat virtual i material de postproducció de vídeo. I també amb el suport de la UOC i d'empreses especialitzades que ajuden i formen el professorat. Un projecte que, tot i partir dels cicles d'informàtica i tecnologia, s'ha estès a totes les matèries i cicles. Aquí podem veure l'evidència de TV3. Ja anem acabant. Com a aportacions del projecte, una de les coses importants és l'avaluació del projecte, que l'hem dividida, també hem volgut que sigui 360, igual que el que serien les càmeres, doncs l'avaluació que sigui també 360, i en aquest 360 hem dividit dos dimensions, una que seria l'avaluació pròpia del projecte, en la qual hi ha l'avaluació, estic situat en un lloc estratègic per no veure-ho, perdó. Anem acabant. L'altra és la vostra. Queda una. 30 segons. L'avaluació típica de tota la vida, l'autoavaluació, la col·laboració, l'avaluació formadora i summativa del professorat. Aquí hem afegit l'avaluació del client final, que ens ha ajudat també a fer aquesta avaluació formativa amb l'alumnat i dels experts. I després hi ha un altre tipus d'avaluació, que és l'avaluació del projecte en si, del procés del projecte, en el qual nosaltres, a l'estar posat en un curs de competència digital docent, estem fent coavaluació entre centres, també estem fent un procés d'autoreflexió amb el professorat, tenim una reunió setmanal als 11 professors, tenim un retorn dels experts i al final, com que estem assessorats per la UOC també recollirà tota la informació i emetrà un informe final de recomanacions de coses que han anat bé i coses que podem millorar. Per finalitzar, els beneficis principals del projecte són múltiples. Aquí tothom guanya, començant per l'alumnat, que adquireix no només les competències curriculars, sinó les competències clau. Hi ha un tema molt important de motivació, que aquí sí que hem vist que ha augmentat molt, per múltiples motius, hi ha molts motius, aquí el tema de la motivació.
També el tema de l'augment de la consciència dels reptes de la societat, perquè intentem fer reptes, coses que estiguin relacionats amb temes reals i, per tant, això augmenta la consciència. Pel professorat, el més important és l'adquisició de la competència digital docent, la cohesió de grup que hem aconseguit, fer anar més enllà de la zona de confort el professorat que hem participat una mica. Pel centre, tenir un marc de referència per futurs projectes i estem pensant en altres llocs d'interès, sobretot patrimonial, que estan prop de Sant Vicenç i que podem aplicar més o menys el mateix concepte. La promoció del centre, el sortir a TV3 o sortir a mitjans de comunicació ens ha donat projecció i donar a conèixer aquest potencial que les coses a l'institut no fem treballets per l'aula i ja està, sinó que realment són útils per a la societat. I hem après una mica també a gestionar la complexitat, perquè aquest projecte és molt complex perquè inclou molts actors. I per l'entorn, evidentment, tenim un valor afegit perquè donem un producte que serà lliurat a l'Ajuntament i que podrà ser utilitzat pel públic en general, segurament es penjarà en alguna web i per tant tothom podrà conèixer Castellet des de qualsevol lloc del món. Altres coses que hem detectat com a beneficis de l'entorn seria la transferència de coneixements que podem fer a altres centres i que els experts que hem contactat també entre ells també poden fer xarxa o hem detectat que estan fent xarxa. I per tant el tema de la xarxa és molt important per nosaltres per augmentar els contactes i millorar el vincle. I fins aquí, perdoneu. Moltes gràcies. Bona tarda. Doncs seguim. Jo em poso dreta perquè... Molt bé. Bona feina. Ara ens toca el Fiet Jove. I com que és el primer Fiet Jove, ens hem de posar, com a mínim jo dreta, en nom de tots, perquè hem de donar la benvinguda en aquest espai ja no només als docents, sinó també a alguns alumnes. En aquest cas, el que hem de reconèixer és la valentia d'aquests nanos, d'aquests infants que seuran aquí i també ens explicaran. Per tant, estiguem atents, gaudim molt del que veurem i del que escoltarem i sentirem. Presentem Cloret TV. La primera persona que vaig a presentar és l'Àngel Albiach, que és a qui volem veure. Acompanyat de la Júlia Muñoz i Mireia Balló, que són de l'Escola Enric Grau Fontserè de Flix. Endavant. Com va això? On us ho hem de posar, no? Si no podem començar? No podeu connectar? No. Quin hem de apretar? El verd apretem. No va. Next, no? No. No hi ha next. No. Vale. Fem així. Perfecte. Pues vinga. Bueno. Feu en plan Minority Report. Ja està? Això és l'últim, no? Ah, i esto és l'últim. No. És l'última diapositiva. És la tercera. Ah, sí que és l'última. És l'última, sí. No pateixis, Àngel, per això. Àngel, no pateixis. No he començat el temps a comptar. Ara. Vale, següent i següent. Directe. Directament.
Bona tarda, som Àngel i Mireia i Júlia, dues mestres, pots passar al següent també, dues mestres de l'escola Enric Grau Fontserè de Flix, a la Ribera d'Ebre, i començarem la presentació parlant una miqueta sobre la nostra escola. Com tantes d'altres, nosaltres ens organitzem per comunitats d'aprenentatge i des de fa 6 cursos que tenim l'horari distribuït en franges de treball globalitzades. Este canvi se va iniciar a partir d'una formació que vam realitzar dins del programa d'innovació educativa STEAMcat. I una d'aquestes franges globalitzades són els ambients de treball. A la comunitat dels grans tenim 5 grups distribuïts en 6 ambients diferents. Per tant, queden grups a l'ambient format per menys alumnat que els que tindríem en un grup ordinari, un grup classe. Un d'estos ambients és l'Ocloret TV, que és el projecte que us venim a presentar. Este ambient té una finalitat molt concreta, que és planificar, organitzar, enregistrar i editar un programa de televisió. Este programa el pengem al YouTube de l'escola perquè el puguin veure les famílies cada 15 dies. Tenen una durada aproximada de 20-25 minuts i actualment n'hi tenim 66. I com a responsables de l'ambient, ara, este curs, hi estem la Júlia i hi estem jo, i la nostra tasca és acompanyar, guiar i ajudar l'alumnat en tot aquest procés d'elaboració del programa. Com veieu aquí a la pantalla, l'aula, l'amabilitat com si fos un estudi de gravació, té una paret verda per a realitzar els vídeos en croma i diferents tipus de mobiliari. El material que utilitzem són iPads per a enregistrar i editar les diferents notícies, micròfons inalàmbrics o en cable, trípodes, llums, focus orientables i un ordinador Mac per a editar el programa final. El programa té diferents seccions, que abans no us ho he dit, i després ell us ho explicarà. A l'ambient barregem alumnes de tota la comunitat que treballen durant 3 sessions de manera cooperativa i autònoma i intentem que hi hagi notícies en els 3 idiomes, català, castellà i anglès, però també oferim la possibilitat a l'alumnat nouvingut d'expressar-se en la seva llengua materna, tot i que no els agrada gaire. No ho volen, no. Llavors, aquí al Cloret TV se dona un aprenentatge que és molt transversal. Al centre hi ha tot el tema de la cultura digital, però hi surten moltes altres branques, com l'expressió escrita, l'expressió oral i molt també la memòria i l'esforç. Actualment, aquest curs, com a novetat, podríem dir que hem introduït uns càrrecs dins de l'ambient per tal que l'alumnat sigui encara més autònom del que ja ho és treballant. I qui millor que explicar tot aquest procés de treball que algú que ho viu en primera persona. Ell és Àngel, és alumne nostre de 5è, i a continuació us explicarà què fan els nens i les nenes de la nostra escola un cop decideixen vindre a l'ambient Cloret TV fins que l'acaben. A la classe comencem triant a quin ambient volem anar. Després sortim al mural dels ambients a penjar el nostre avatar. Més o menys hi van 3 o 4 persones de cada classe. I després del pati, el dimarts, comença la primera ronda d'ambients. Quan arribem a l'ambient Cloret TV, comencem triant els càrrecs. N'hi ha 5, cap de redacció, ajudant de redacció i 3 tècnics diferents. A continuació, el cap de redacció escriu a la pissarra el que cada persona vol explicar, que pot ser una notícia del món, del poble, de l'escola, treballs d'aula, entrevistes, recomanacions, etc. Podem triar un parelles sols o alguna vegada, sol que poques ho fem, en grups de 3. Al mateix moment, l'ajudant de redacció escriu a una llibreta el mateix que s'ha posat a la pissarra, per tenir-ho enregistrat i tenir un control. Ara és el moment que escrivim la nostra notícia o tema que volem parlar. Si som 2 persones, el que fem normalment és subratllar una part del text d'un color per a una persona i d'un altre color per l'altra, i les mestres ens van ajudant. Un cop ho tenim ben escrit, organitzat i revisat, comencem a practicar. Aquí podem sortir fora al passadís. Quan creiem que ja estem preparats, anem a gravar. Podem gravar a diferents llocs, a la paret croma per si volem posar algun fons, al sofà, a la taula alta i també a algun lloc de l'escola que representi la notícia. Quan tenim el vídeo fet, l'editem a l'iMovie. Podem posar en fons, text,
música, transicions, veu en off i més coses. Un cop tenim el vídeo fet, el passem per AirDrop al Mac i el posem a la carpeta del programa que estéssim fent. El dijous, l'últim dia de la ronda d'ambients, el tècnic 1 revisa que totes les notícies estan a la carpeta del Mac i el tècnic 2 edita el programa final que després les mestres el pengen al canal de YouTube de l'escola. Les millores que hem observat són moltes, però aquí a la pantalla podeu veure les més significatives. I una cosa que no hem ficat aquí a la pantalla, però que també voldríem destacar, és que aquest ambient ens ajuda moltíssim en l'alumnat nouvingut, ja ho ha dit ella, que no acostumen a voler expressar-se en la seva llengua materna, i molt també en l'alumnat de necessitats educatives més específiques, perquè tothom hi pot participar parlant de temes del seu interès i a més els motiva molt a utilitzar la llengua d'una forma que els agrada molt. I voldríem acabar ensenyant-vos un tastet de 2 minuts del que seria un programa en el que podreu veure només l'inici de diferents notícies perquè us en pugueu fer una idea. Hola, benvinguts i benvingudes al programa 64 de Cloret TV. Esperem que us agradi. Comencem! Tractorada. La pagesia està en vaga. Unes empreses que estan al costat de la platja de Galícia solten uns microplàstics que es diuen pellets. El passat 22 de febrer va haver un incendi a València. La setmana passada van treure algunes palmeres de la plaça del Mercat de Flix, el nostre poble. El proper diumenge 4 i el dilluns 5 podràs anar si ets adult a donar sang. El passat dia 13 de febrer va fer 25 anys de la mort de Carles Sabater. El passat dilluns 13 de novembre van venir a l'escola 4 membres de la Lliga contra el Càncer de la delegació de Flix. Ens trobem a l'exposició de Jane Goodall. Sabeu qui és? T'agrada la nostra escola? Sí, m'agrada, però una escola és més bonica o menys depenent de qui la ompli, no? I si hi ha bons alumnes i bon equip de mestres, és més xula. Hello, today we are going to ask questions to Changming, a new student that goes in my brother's class. Us vinc a recomanar el millor simulador de trens, Train Sim World 4. Foix, sabies que fa un gos amb un taladro? No, què fa? Taladrando. I fins aquí el Cloret TV. Seguim escoltant un alumne, en Pere Quintana. Aquí el tenim, acompanyat de l'Helena Barxer, de l'Escola Sant Jordi de l'Ametlla de Mar. Canviem de registre i ens anem d'audiovisuals a robòtica. Robots que expliquen històries, en tot cas, no? Anem a veure. Sí. Sí. Micro de mà. Qui el necessita? Qui l'ha de més? Tu? Clar, n'hi ha dos? No, dos. Sí. Hi havia l'altre. Podem disposar de dos. Gràcies. Està obert ja? Perfecte. Aquí tens un altre. Endavant. Bueno, moltes gràcies per vindre. Nosaltres som Pere i Helena i ens van passar aquesta presentació i la veritat que ahir la Vane de la Universitat Rovira i Virgili, allà la tinc, em va dir una mica sosa, no? Una mica sosa. I van dir, doncs, bueno, clar, els Storytelling Robots no són sosos, sí o no, Pere? Parla en el micro.
Sosos no són. No està engegat? No? Llavors, no va. Mos falta un micro. Alon? Hola? No? Això sí que funciona, Pere. Problemes tècnics. Res que no hagin viscut mai. No va. Provando. Ara sí, gràcies. Llavors, al pensar, doncs sí és una mica soso, els Storytelling Robots no som sosos. No, gens. Què som els Storytelling Robots? Són robots que conten històries. Però potser fem una mica de màgia. Teniu ganes de veure o no? Necessitarem la vostra ajuda. A la de 3 heu de dir lumos. Fem una prova? Va. 1, 2 i 3. Lumos! Pues sí que en fem màgia, Perquè aquí Pere és l'alumne top, és l'alumne que vols a la classe sempre i que fins i tot quan només acaba la feina amb el seu tutor, perquè jo no soc tutora, i el seu tutor li diu que vols jugar o anar a la classe d'estim a l'Helena. Sabeu què tria? Fer feina i vindre a la classe. I clar, Pere no és un alumne normal, Pere és un mag. És Pere Potter, ja ho heu vist, que ha fet màgia. Doncs això, comencem. Ah, no, perdó, perquè ara li toca a Pere. L'Escola Sant Jordi és un lloc fantàstic, de 3 línies educatives, tot i que de vegades en tenim 2 o 4. Els nostres espais preferits són el pati i l'aula Steam, on disposem d'una talladora de fusta i una de vinils. I diu així amb il·lusió, encara que sembla que no, però la talladora de fusta és lo màxim, sí o no, Pere? Sí. I clar, la fem servir des de Storytelling Robots, ara ja des. Llavors, sí, Storytelling Robots és màgia, però realment què? Són robots que conten històries, són històries que són contades per robots, però per a què volem que els robots expliquen històries? Doncs per a treballar la llengua, sí o no? Sí. Per a treballar l'anglès, per a treballar el català, per a treballar la música, com en aquest cas que fan tota una volta al món amb aquests Bluebots mirant les músiques del voltant del món, i això ho ha fet la mare de Pere, que també la tenim aquí, Joana, que és la mestra de música, perquè el bonic d'això és que no som Pere i jo, sinó que som tota l'escola junt amb la Universitat Rovira i Virgili, els alumnes de grau. Què van fer els alumnes del grau quan van vindre? Van vindre a l'escola i nosaltres els vam ajudar que poguessin fer coses amb la màquina de fusta. Imagineu-vos nenets de 10-11 anys donant classe a nenets d'universitat, però els nenets d'universitat també ens han fet moltes activitats que podem fer a l'escola, és molt guai. I amb l'Institut Roquetes. Llavors, els objectius ja els hem dit, que aprenguen a parlar, a escriure, a comprendre, a col·laborar entre ells, perquè col·laborar no és sempre fàcil, o sí, Pere? No. Què passa quan col·laborem? Que depèn del grup que et toca, hi ha baralles i no és tan fàcil. Però al final arribem a un acord, no? Sí. I acabem fent alguna cosa que tots volem, ningú es queda molt content, ni content del tot, no? No. Però acabem fent alguna cosa tan guai com... Allà va, wait for it. Unes ulleres dissenyades, programades i creades per ells. Què són per aquestes ulleres? Explica-los. Que quan senten el soroll més fort, les llums van més fortes. Són ulleres de karaoke, que podem cantar amb elles. És guai o no? A què voleu unes ulleres d'estes? Què fem també? Què és això, Pere? Un kamishibai, que és un conte per anar-los a contar als nens més menuts. I com ho hem fet, això, Pere, a la classe? Exemple del projecte, Steam Shibai, pas 1, creació del conte il·lustrat. Escrivim i dibuixem un conte il·lustrat combinant la narrativa amb les imatges. Fem servir Google Docs per escriure col·laborativament la història i els dibuixos els fem a mà. Com veieu, la tecnologia és important, però no és tot, sí o no? Com a la vida. No. No? Perdó. Pas 2, construcció del butall amb Canva. Utilitzant la plataforma de disseny Canva, hem creat el butall,
o teatre de paper per a la presentació del nostre conte. Aquesta activitat implica el disseny i la creativitat visual. És a dir, cada grup, tot això eren els alumnes de sisè juntament amb els de l'Institut de Roquetes i amb l'Institut Roquetes hi han dissenyat i s'ho han creat ells conforme volien. I després què, Pere? Pas 3. Ús de la talladora làser. La millor part ha estat utilitzar la talladora làser per produir les peces del botall amb precisió. Aquesta part del projecte incorpora la tecnologia i l'enginyeria per a la fabricació dels elements necessaris per a la presentació del conte. I és el màxim o no, gastar la talladora làser? Sí. Molt top. Exposició i presentació. Un cop completat el botall i el conte il·lustrat, ens queda presentar el treball als altres companys de l'escola. Aquesta activitat fomenta les habilitats de comunicació i presentació, així com la interacció entre diferents nivells educatius dins de l'escola. 3 minuts. Podemos. Llavors, les evidències les heu vist, no? Hem integrat la tecnologia per a fer aquest projecte que heu vist ara pas a pas, sí o no? Va, podeu contestar. Sí. Hem adaptat els continguts amb la IA per als alumnes que necessitaven més ajuda i llavors els ha ajudat a crear tots els contes, sí o no? Home, un sí millor, per favor, que sou macs. Hem programat els robots per a que funcionen, hem creat contingut digital perquè al final és de lo que es tractava i de vegades també fem experiències immersives amb la realitat augmentada, realitat virtual, però això aquí no ho hem ensenyat. 2 minuts. Què hem après? Hem millorat les habilitats lingüístiques, Pere? Sí. Què has après de llengua? A parlar una mica millor anglès i català no tant, però també. Bueno, però també, perquè el softcatalà l'hem utilitzat mogollon per a que ens ajudi a corregir errades i coses que, clar, que ens costen, sí o no? Ha augmentat la motivació? T'agrada més vindre a classe des que fem això? Sí. Check. I fomenta la creativitat perquè al final és això, es tracta de que ells siguin els creadors de tot. Vamos. Què és això, Pere? Si escanegeu este QR, podeu anar a la web on hem publicat tots els projectes que hem anat fent fins ara. Teniu 3 segons perquè ens queden 3 segons de presentació, 3 segons només. Bo? Bueno, després la tenim. Llavors, per acabar, Mitch Resnick, que ningú és el creador de Scratch, que és el màxim nivell top, sí o no? Scratch és guai, però Mitch Resnick és més guai encara. Ens diu que la millor manera de promoure la creativitat, que és el que intentem a l'Storytelling Robots, però també a l'escola, és fer que la gent, els alumnes, els mestres, tothom, treballem en coses que ens encanten, coses que ens apassionen, perquè només així serem capaços de fer una comunitat de l'escola i sobretot col·laborant amb els companys. Els companys, que és el que hem dit tots, són essencials. L'escola som les persones, els nenets, els mestres i això és el més important, treballar col·laborant d'una manera juganera. De què ens en recordem quan aprenem? Ara ho parlàvem amb el pare de Pere. De què te'n recordes tu de quan eres petit? Doncs de lo que has fet i de lo que has explicat, sí o no, Pere? Sí. Perquè al final de lo que llegim ens podem recordar una mica, un mes, 2 mesos, però això passa. Però de lo que més ens en recordem és això, i per a tancar ja, perquè ho ensenyem a través dels robots, perquè amb la robòtica podem adaptar els continguts, tothom pot accedir a ells, low floors, high ceilings, wide walls, és a dir, podem fer qualsevol cosa, sí o no? Però sobretot amb la robòtica, què ens dona, Pere? Què ens dona la robòtica? Superpoders. Ens dona superpoders. I fins aquí s'Storytelling Robots. Mentre van desmuntant, com que és el primer Fiat jove i tot anava l'organització, allò, tant de temps, sisplau, el proper Fiat jove, deixeu més temps per als alumnes, sisplau. I ens queden l'organització. I ara presentem a la Paula Baños i a l'Arnau Serrat. A l'Arnau, no? Que no. Val. Arnau, faltava això. Faltava l'impuls, està clar. Doncs bé,
La Paula Baños i l'Arnau Serrat són alumnes de segon de batxillerat que han vingut amb el seu professor Jordi Gavaldà de la Salle de Tarragona. Tornem a canviar de registre i ara ens anem a intel·ligència artificial. El títol és llarg. La intel·ligència artificial com a eina de suport per desenvolupar les habilitats del pensament computacional d'infants i adolescents amb necessitats especials. Necessitem més temps, està clar. Hi havia un títol més curt, però aquest és impactant. Endavant, sisplau. Moltes gràcies a tothom. El 2006 es va publicar un article de part de Wing on diu que el pensament computacional es convertirà en una habilitat fonamental utilitzada per tothom al segle XXI. No obstant, hem trigat fins a l'any 2022 en què aparegui el terme pensament computacional en un currículum d'aquí de Catalunya. Davant d'això, què passa amb aquest alumnat que té unes necessitats especials? Perquè si diem tothom, hem d'incloure els que tenen problemes visuals, problemes cognitius i problemes motrius. Aleshores, des de l'escola hem pensat crear una situació d'aprenentatge per l'alumnat del segon de batxillerat on comencem preguntant com pot aprendre el pensament computacional l'alumnat amb necessitats especials? Els hi vam deixar provar el joc Scratch Junior Tàctil. Aquest joc és desendollat, és a dir, no es treballa amb una computadora, però serveix per aprendre a programar mitjançant unes peces de fusta. Aleshores, l'objectiu de l'aprenentatge és que, com a futurs enginyers, desenvolupin una aplicació amb intel·ligència artificial per ajudar aquests infants de necessitats especials a identificar aquestes peces de fusta. Això sí, hi havia dues condicions. La primera que fos amb llicència oberta, per si algun altre centre o alguna institució vol adaptar-ho, i la segona és que hi hagi una veu, sobretot pensant en aquest alumnat que té problemes visuals. Per fer aquest projecte vam utilitzar 3 entorns de treball. El Teachable Machine va ser per fer les fotos per muntar el model. Amb el TensorFlow vam fer un link per passar-ho a l'Scratch i l'Scratch i amb el Machine Learning vam fer el codi. Llavors, primer de tot, vam fer amb el Teachable Machine unes 250 fotos a cada peça en diferents orientacions durant la volta i vam fer el model i vam veure que no les acabava de reconèixer, sobretot les fletxes, perquè eren totes molt semblants. Les fletxes que assenyalaven la dreta i l'esquerra, de vegades les confonia. Com això va suposar un problema, vam veure que les fitxes que tenien diferents colors sí que les reconeixia bé. Llavors vam agafar unes cartolines de diferents colors, vam retallar la forma i les vam posar a les peces. D'aquesta manera, la càmera que havíem connectat a l'ordinador amb el Teachable Machine sí que les reconeixia bé i diferenciava totes perfectament quina era la dreta, quina era l'esquerra, dalt i a baix, i donava igual en quin sentit poséssim la peça. A l'hora de fer l'exportació del nostre model des del Teachable Machine, com ha explicat ella, vam utilitzar el TensorFlow. Aquí vam poder agafar un link que estava fet també amb JavaScript, però el vam implementar al programa Scratch. Aquí vam fer una programació per blocs. L'objectiu del nostre bloc de codi era que la càmera reconegui el que posava a les fitxes, llavors ho digués tant per veu com per la pantalla el que indicava la fitxa. Llavors, el nostre programa per blocs consisteix en uns condicionals, els quals hi ha una part verda, que és la part que fa referència a tot el de la càmera, amb la imatge i tot el que indica la fitxa. Després hi ha una part de color rosa o lila, que és la que fa referència al so, que després l'explicaré, i també hi ha una altra part que és així com blava, que fa referència al que diu el personatge i surt per pantalla. A l'hora de fer el so vam provar a fer-ho segons la veu que ens proporcionava el programa Scratch, que era d'una intel·ligència artificial, però no ens va agradar molt com ho deia i tenia diversos problemes per fer-ho en diferents llengües
Llavors ho vam adaptar a les nostres veus. Això ho vam fer mitjançant el micròfon de la càmera, que gràcies a això vam poder fer-ho amb 3 idiomes diferents, que ho vam fer en català, en castellà i en anglès. Un cop hem acabat aquest projecte, doncs estem preparant una guia que la cedirem a l'Scratch Junior Tàctil perquè la pengi a la seva web i qualsevol entitat o centre educatiu que tingui alumnat amb necessitats especials doncs la pugui agafar i el mateix projecte també el pugui treballar. No vam voler fer-ho en Python perquè entenem que si s'ha d'adaptar és molt més fàcil adaptar-lo amb Scratch que no pas buscar un tècnic que entengui de Python i l'adapti a qualsevol altre al perfil d'alumnat. Després compartirem això, tal com hem dit, amb Scratch Junior Tàctil i estem preparant una nova aplicació que suposo que ja sortirà l'any que ve perquè els de segon de batxillerat estan ja al límit, estan amb la selectivitat i la farem amb els que pugin l'any que ve, que serà mode d'entrenament. És a dir, si fins ara el que feien era posar una fitxa i la identificaven, ara la intel·ligència artificial intentarem que identifiqui una seqüència per veure si els moviments són els correctes o no. I això, evidentment, seria per als alumnes més avançats. Aquestes són les referències que hem utilitzat i moltes gràcies. Bueno, doncs recolllim nosaltres. Doncs, moltes gràcies. Ara segueix el Fiet. Només dir que Àngel, Pere, Paula i Arnau sou els 4 guanyadors segurs, almenys des que esteu aquí.